Hola, soc Lluís Atgea, vicedegana del Grau en Estudis Anglesos en la Universitat Jaume I. El grau que es va implantar el curs acadèmic 2009-2010 té com a principal objectiu la formació d'especialistes en filologia anglesa. Es tracta d'un títol molt complet que permet aprofundir en el coneixement no només de la llengua i la lingüística anglesa, sinó també de la literatura, la cultura i la societat dels països de parla anglesa, des d'Anglaterra a Irlanda fins a Estats Units i Austràlia. Totes les assignatures específiques del grau s'imparteixen en anglès, la qual cosa suposa que l'alumne rep un input constant i molt valuós de la llengua que després ha de dominar durant la carrera fins a assolir un nivell C2, segons el marc comú europeu, de referència per a les llengües. Des de la posada en marxa del grau comptem amb laboratoris docents o d'idiomes que faciliten enormement l'ensenyament de les destreses lingüístiques orals, és a dir, de producció i recepció de la llengua. A més, les places són reduïdes, la qual cosa garantia una atenció individualitzada a l'estudiant. En quart curs ofereix la possibilitat de triar entre dos itineraris d'especialització. Per una banda, cultures i literatures en llengua anglesa i per altra banda, llengua anglesa i lingüística aplicada. Els dos itineraris són molt atractius perquè possibiliten l'especialització mitjançant mòduls que potencien la literatura, tant anglesa com nord-americana, la lingüística aplicada, la metodologia en l'adquisició i ensenyament de les llengües o la dialectologia. Aquest factor, juntament amb els laboratoris docents, representa una clara millora respecte a l'antiga llicenciatura. Pel que fa a les eixides professionals, en primer lloc cal destacar naturalment la trajectòria docent en centres d'educació secundària i també en les escoles oficials d'idiomes. A banda de la docència, també hi ha professions relacionades amb els serveis lingüístics i el món editorial i de la comunicació, com poden ser traduccions i correccions de textos, en relacions institucionals, agències de viatges, sector turístic i hosteleria o el comerç exterior. També trobem professions relacionades amb la creació artística i literària. I, finalment, la investigació o recerca científica en l'àmbit universitari que sol anar de la mà de la docència universitària. I finalment, voldria mencionar el programa d'intercanvis que permet a l'alumne cursar un semestre o fins i tot un curs acadèmic sencer en una universitat europea o dels Estats Units. El programa Erasmus i el d'Amèrica del Nord estan especialment recomanats per als nostres alumnes que tornen molt satisfets no només per la millora de la seva competència comunicativa en anglès, sinó també per l'experiència viscuda.